Viladecans en Cofa un any. Per fer-ne balanç i estudiar noves propostes, s'han trobat avui a Can Calderón representants de l'Ajuntament, amb l'alcalde capdavant, i les multinacionals instal·lades a la ciutat. El projecte Viladecans en Co és el paraigua sota el qual es desenvolupen els projectes de cooperació público-privada del municipi, que busquen millorar aspectes concrets del dia a dia de Viladecans amb el suport del sector empresarial. Yo creo que el nivel de deseo de emprender y de buscar mejorar la calidad de vida de todos, de las empresas, de los ciudadanos, de ver qué podemos hacer conjuntamente y la actitud del equipo de ayuntamiento ha sido espectacular. Alguns dels projectes ja s'han posat en marxa. És el cas de l'FP Dual, que permetrà als estudiants de Viladecans formar-se en alguna d'aquestes grans empreses. O la trobada d'intercanvi d'experiències i serveis amb petites i mitjanes empreses al Marketplace del mes passat. Todos los formatos como este, en que se favorecen estos encuentros, tanto Viladecans en Co como el Marketplace de hace unas semanas, son positivos porque ayudan a que la población conozca los proyectos, conozca las empresas, también que nos ponga cara y ojos y vea que detrás hay personas con las que pueden hablar, y a las empresas nos da un conocimiento y un acceso a la población que es fundamental para poder gestionar bien luego nuestros proyectos. I el que hem intentat és posar-nos a nosaltres en el lloc de l'empresa, pensar què necessiten, què els pot anar millor del que és l'entorn de Viladecans, com Viladecans pot ajudar que aquesta empresa tingui més èxit i el seu projecte tiri endavant, i els hem demanat a les empreses a l'inversa que facin també l'exercici de veure com a partir dels seus coneixements, dels seus valors i dels seus objectius també, ens poden ajudar a millorar Viladecans. Amb aquest pastís del reconegut pastisser Jordi Bordes s'ha celebrat aquest primer any de col·laboració amb Calvet, Desigual, Goodman, Hotsland, Neinberg, Roca i Unilever, que avui han reeditat el seu compromís amb la ciutat.